Continuem amb les preseleccions de les nostres màximes representants per a l'exercici 2020. Avui tenim el plaer de conèixer més a prop a les candidates seleccionades del sector botànic La Petxina. Comencem! Bona vesprada, jo soc Clara Sauquillo Moreno, vaig a la Falla de Palleteres de Torellana, tinc 9 anys, vaig a passar a quart de primària, botànic La Petxina, i soc fallera des dels 3 anys. Per què una xiqueta com tu vol arribar a ser fallera major infantil de València? Perquè jo crec que si he pogut representar a la meva falla durant 2 anys seguits, jo crec que també pot representar a València, i perquè jo soc molt fallera i m'haria molta il·lusió i estaria molt contenta de poder ser fallera major infantil de València. Què ha de tindre una fallera major infantil de València, de requisits? Ha de ser simpàtica, que aunque n'hi ha una persona que no li caiga molt bé, que sea simpàtica amb ella, nadie le pugui xafar, aunque tot el que li diga. No sé si tens alguna fallera major infantil referent o favorita. Sí, a mi m'agrada molt Ariadna Galán, perquè fue fallera major infantil en el any 2010 i jo va néixer en el any 2010. Si tu arribares a ser fallera major infantil de València, quin és l'acte que t'agradaria viure? La crida m'agradaria molt, perquè jo en la crida seria jo la que pudiera anunciar a tota València i a la gent que vinga que ja estem en falles, i m'agradaria molt. Si tu arribares ahí, què li diries a tots els fallers i falleres? Invitaria a tots a venir a les falles, les anunciaria que ja estem en falles i les invitaria a tots els que no estuvieren apuntats a falles que s'apuntaran. Però també és que això hay que preparar-ho, perquè és un acte molt important durant que no pots fallar. A soles em queda preguntar-te per un desig que tingues tu, que ara el temps que ven davant, per a tu o per a les falles. Pues a mi m'agradaria molt, lògicament, ser fallera major infantil de València. Bueno, pues moltíssimes gràcies per estar així amb nosaltres i tota la sort del món. Hola, me llamo Natalia Casanova Carretalà, soy de la falla de Santa María Micaela Martí Lumà y tengo 8 años y voy a pasar a tercero, sector botánico La Petxina. Y soy fallera desde que nací. ¿Por qué una chiqueta como tú vol arribar a ser fallera major infantil de València? Porque soy amable, educada, porte bé con los demás, juego mucho con mis amigos y mis amigos siempre están conmigo jugando también. ¿Pero tú qué ha de tindre una fallera major infantil de València? Pues que sea amable, muy amable, que sea cariñosa con los demás, que no tenga nervios y que sea ella misma y que lo disfrute mucho el año. No sé si tens alguna fallera major preferida, pero tú. Daniela Gómez, perquè és de mi falla. Si arribares a ser fallera major infantil de València, quin acte t'agradaria viure? La planta, muchos actes, com la ofrenda també, la presentació, que la corte i la fallera major infantil de València. També tindries l'oportunitat i l'honor de parlar en la crida i dir un missatge important a tots els xiquets i xiquetes. Què les diries si arribares ahí? Muchas gracias por acompañarme a todos los actos y que estéis muy felices conmigo y con mi corte de honor, porque hemos hecho todo lo posible este año también y vamos a seguir siendo así. Preguntarte per un desig que tingueres per a tu o per a les falles en el temps que ven davant. Pues a mi família, en primer lugar a mi família, perquè han estat apoyándome tot el rat, a mi comissió i de tercer, mi sector. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Bona vesprada, em dic Rocío Perona Moya, tinc 11 anys, soc de la falla Borruís Socors, del sector botànic La Petxina. Porte des que tenia 3 anys de fallera, vaig a passar a primer de l'ESO. Per què una xiqueta com tu vol arribar a ser fallera major infantil de València? Perquè ha sigut el meu somni des que vaig néixer, i duc en la sang les falles i m'encantaria ser fallera major infantil de València. Per a tu què ha de tindre una fallera major infantil de València, de requisits? Pues té que ser molt amistosa i té que representar a València perfectament i té que ser
lo millor de lo millor. ¿Tens alguna referent? Daniela Gómez, Los Ángeles. Perquè va representar a València molt bé i bueno, és del meu sector i a part és molt bona xiqueta. Si arribares a ser Fallera Major Infantil de València, quin és l'acte que t'agradaria viure? L'ofrena i l'exaltació, perquè són els actes per a mi més emocionants i que millor t'ho passes. Si arribares a ser Fallera Major Infantil de València, quin és el que t'agradaria transmitir a tots els falleres i falleres? Pues invitar a tota la gent de tot el món per a vindre a les falles i pues, que se'l passen genial aquestes falles i que serien unes falles molt importants per a mi. Preguntar-te per un desig que tingues per a tu o per a les falles en els temps que venen per davant. Que espero passar-me-lo superbé i si no arribe pues no passa res i les desitge el millor per a les demés. Bueno, pues moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i tota la sort del món. Gràcies. A tu. Hola, bona vesprada, soc Noelia Inal López de la Falla Santa Maria Micaela Martí Luma del sector Botànic La Petxina, tinc 25 anys i treballo en el col·le i estic estudiant les oposicions a mestre d'infantil. I soc tota la vida fallera. Has dit que estaves ja terminant a punt de ser bueno, mestra, ja treballaves en el col·le, això per què? Què t'agrada? Pues m'agraden molt els xiquets i sempre de xicoteta sempre me diuen «Ai, tu què vas a ser de major?» i jo mestra. O sea que per fi he complit també un altre somni. Bueno, les aspiracions falleres són unes altres. Vols arribar a ser fallera major de València, no? Pues sí, si se pot, jo m'encantaria. Què creus per a tu que ha de tindre una fallera major de València i quins requisits creus que tens tu també per aportar al carrer? Pues jo penso que una fallera major de València té que conèixer València, té que conèixer les seues tradicions, la seua cultura, té que respondre ante el món faller i ante els